Hola, què tal? Aquest dijous hem tingut un temps molt diferent en funció de la comarca en la qual ens hem trobat. Per exemple, a gran part del país hem hagut de calçar bé la roba estesa amb agulles d'estendre la roba perquè ha fet molt de vent i l'ambient ha estat eixut, la roba s'ha eixugat de seguida. I en canvi, en d'altres contrades, cas de Girona, per exemple, hem hagut de sortir corrents per plegar aquesta roba una altra vegada perquè se'ns tornava a mullar. Aquests ruixats que a hores d'ara es desplacen una mica més cap al sud, cap a les comarques de la costa de Barcelona. I en vista el divendres, doncs tindrem un temps, podríem dir, de cel esquitxat. No serà blau al 100%. Al matí alguns núvols a la costa i durant la tarda d'altres que arribaran des del sud, deixant el sol una mica més tèrbol. Ara bé, el divendres plourà poc, res a veure amb un mapa com aquest. És un mapa de la pluja caiguda tot just fa ara 30 anys, entre el 9 i el 12 d'octubre de l'any 1994. L'any 94 fou un any de greus esdeveniments naturals, greus incendis durant els mesos d'estiu i després, quan va arribar el mes d'octubre, pluges molt abundants. Són dades del Servei Meteorològic de Catalunya. I mireu, aquells dies, tot just fa 30 anys, doncs plovia a tot arreu. I en alguns indrets de les conques del Francolí, del riu Brugent, també del Besòs, del Foix, dels rius de Girona, va ploure més de 200 o 400 litres per metre quadrat. De fet, sabem que a la banda de les muntanyes de Prades es van arribar a registres de més de 600 litres per metre quadrat. Això és història. De moment, aquestes properes hores no tindrem aquest sarau. Més aviat, simplement algun ruixat, entre aquesta nit i demà molt d'hora, a la costa del Maresme i a la selva marítima. També hi haurà alguns núvols que es passejaran per la resta de la demarcació de Barcelona i de Girona. Més sol a l'Alt Pirineu i a les comarques de Ponent, i hem de destacar que farà ja poc vent i que la temperatura tindrà ganes de baixar més. Demà al matí necessitarem una jaqueta a més indrets del país. La tarda del divendres, de jaquetes poques, mireu, moltes màximes de 21 a 23 o 24 graus, cas de Tarragona, un ambient suau. I la tarda portarà alguns núvols que aniran doncs, apareixent, sobretot des del sud, des de la banda de Tarragona, però no esperem que deixin pluja. El vent feble i això farà també que l'estat de la mar sigui més plàcid. I al cap de setmana, molta gent, com no, pendent de la meteo. I de moment, el que podem dir és que el dissabte serà un dia que al matí i al migdia estarà nuvolat. I fins i tot hi plourà una mica. Comarques de Lleida, de Tarragona i de Barcelona. Poc, la tarda del dissabte. I el diumenge farà sol i calor. Que vagi bé.